la festa pel canvi, la bona pràctica. Sí, anem ràpids. Bueno, hola, bon dia, quasi bona tarda. Bueno, venim de Brians 1, com han comentat, com a representants de l'àrea de toxicomanies. Us venim a presentar una experiència que vam fer durant 3 anys, des del 2014 fins al 2016, i que l'anomenàvem la Festa pel Canvi. L'origen de la festa ve de que normalment quan acabàvem els programes, no, ja fos el d'alcohol, el de prevenció, el d'hora punta, cadascú l'acabava una mica per la seva banda. No? Fèiem un petit piscolabis, a vegades no, a vegades el fèiem conjuntament amb el psicòleg, a vegades... I molts cops ens en tornàvem, no, cap al despatx una mica potser com no havent acabat de concloure el programa, no? Com amb una sensació de no haver donat valor a tot l'esforç que havien fet tant els interns com els professionals durant els mesos que havia transcorregut. No? I anàvem com que potser no havíem fet el procés de dol o de tancament del programa. No? Llavors vam decidir, sobretot entre les educadores, que dos d'elles no es troben aquí, vam decidir que potser podíem fer una festa que englobés com la finalització de tots els programes i que fos oberta a tothom. No? El que passava en els programes és que només hi havia els interns de cada programa, però que no es donava obertura a tots els interns de la unitat. I el que volíem era també trencar una mica la barrera, no? Que a vegades es pot crear entre la gent que sí que pot participar i la gent que potser encara no està en el moment del procés. Llavors, es va buscar una data, que va ser el 26 de juny, una mica com l'excusa, però bueno, vam trobar el 26 de juny, que és el Dia Internacional de la Lluita contra l'Ús Indegut i el Tràfic Il·lícit de Drogues, i vam considerar que, bueno, que era un bon dia, que era finals de juny, abans de vacances, i que aquell dia faríem la celebració, sí, de la Festa pel Canvi. Llavors, els objectius que ens plantejàvem era el fomentar les activitats per un temps lliure saludable, el mostrar recursos interns que tenim en el centre i externs, perquè venien entitats externes a participar-hi. I el tercer, que crec que era quasi el més cabdal, era fomentar la cohesió de la unitat. Quan parlem d'unitat, parlem entre els mateixos interns, entre equip de tractament amb els interns, entre nosaltres mateixos, amb els funcionaris de vigilància, perquè era un dia que alterava l'ordre normal de tot el mòdul. Llavors això volia dir anar molt coordinats i també trencar potser mites entre nosaltres. No? I sí que vam notar que a mesura que anàvem fent edicions, la relació entre nosaltres era bastant, no? Millorava força, no? Que havíem notat canvis també a nivell dels professionals. Llavors, la metodologia que utilitzàvem, ens explicarà el Mario una mica com funcionaven les comissions, que eren autogestionades, no, Mario? Sí. Bueno, buenos días. Bueno, posa't aquí. Hicimos una presentación, como iba a ir el día, yo me encargaba de presentar de preparar la música, otros compañeros las actividades, hicimos gincamas, hablamos de qué queríamos comer al mediodía, por la tarde hicimos actividades, bueno, fue un día, bueno, muy diferente. La verdad es que lo pasamos, bueno, muy bien todo el módulo. Y bueno, fue un día muy diferente. Después de 4 años ahí encerrado, bueno, yo lo viví como si fuera que estuviese en la calle. La verdad es que fue, bueno, un día muy diferente y bueno, muy bien. No sé què m'has de dir. La festa, sí, normalment la començàvem a organitzar el segon trimestre. Llavors allà entre ells es anaven organitzant per grups. A vegades hi havia educadors que potser ho gestionaven, a vegades no.
no? Perquè no arribàvem a tot, un ha de saber les limitacions que té. Llavors es triaven ells la música, intentàvem, no?, que hi haguessin intents a tots els diferents grups, no?, que es podien crear a la unitat, es creaven la música que aquell dia volien sentir, entre ells, com molt bé explicat el Mario, es preguntaven què volien per dinar i sortia l'opció guanyadora sempre i quan el representant de la cuina ens donés el vistiplau. La gent que va veient regals. Un any van triar sardines, no s'havien donat mai sardines allà al Brianzo i l'anècdota és que després hi han hagut sardines molts dies i ara ja comencen a estar farts de les sardines. No? Llavors la gincama participava en les entitats, sí, que hi ha a Brianzo, des del CAS, el programa Accepta, Creu Roja venien externs, no? Després també el CAS ja l'hem comentat, venien la FAS, l'escola, sí, els monitors esportius, o sigui que era una festa que es feia al mòdul 1 perquè implicava les entitats que participen en tot el centre. Sí? Llavors, les activitats prèvies, una mica per crear una mica de rum-rum, es feia un concurs de cartells que estaven tots ells convocats a fer-lo. Llavors, s'escollia quin era el concurs guanyador. Aquell cartell és el que es feia servir per tot el mòdul, per publicitar-ho. També és el que s'enviava a direcció general. Després d'aquest cartell se'n feia un mural al pati, que era la manera de que des constància de que s'havia fet la festa, no? I era una manera que dels nous interns que arriben pregunten, no? Aquests murals de què són, no? Després es va seleccionar un símbol per la festa que, un dels interns, no? Va pintar una espiral i es va decidir que l'espiral representant el cicle de les addiccions seria el símbol que es faria servir per la festa. Després, per exemple, també es feia un compte enrere al mòdul, crec que com ara de la independència, no? Però es feia, crec que fèiem 30 dies, no? I començàvem 30, 29, 20... Sí, llavors entre ells començava, ostres, i això, 28 dies, sí, per què? No? No sabia nadie, hasta que llegó el momento cero y... Sí, creàvem expectació, no? Després potser alguns se l'havien posat molt alta i no, però sí, la veritat era que era una manera de difondre la festa. I després també es va crear un mural expositiu de les xerrades que anàvem a fer als instituts, no? Amb fotos, no? Amb reflexions. Sí. Aquí veieu un dels murals que es va fer, el del compte enrere que es penjava a les finestres, l'espiral, una sèrie de motius que ells van elaborar per canviar, no? Les diferents edicions, els murals que s'han fet, els cartells. I després del planning del dia començaven els parlaments, que l'última edició va preparar el Mario. Després fèiem la gincama abarcava tot el pati, es tancava la sala de dia perquè el que es volia és que tothom estigués implicat en la festa, sí, ja fos de públic. Un montón de trabajo ese día. En la gincama acostumaven a participar 80 interns, això vol dir una meitat del mòdul, però la resta és que la veritat, com que eren activitats molt visibles, doncs es veien. No? Em demanen pressa, així que... I després, quan va vindre la... Quan vino la, una xica a fer una... Circ i teatre, sí, ara, això són diferents fotos del que realitzàvem. I després també a la tarda, perquè en la primera edició es va sortir el teatre a veure el cinema, però aquí ja ens deixava molta gent al mòdul, no? Llavors es va concloure que tot es faria a la unitat perquè per tal de que tothom hi pogués accedir. Llavors són fotos del teatre i el circ que vam fer. I ara ens trobem en el moment aquell en què aquest any no l'hem fet, perquè hem passat de ser de preventius a penats i per tant se'ns va desorganitzar tot d'una mica i ara estem en procés de construcció, sí? De veure com ens ho replantegem, a veure què s'ha de canviar, què no, o de si és viable o en una altra manera. No? La idea és continuar perquè creiem que era útil. I... Bueno, yo deciros que ese día pues fue, para mí fue un día muy especial y ya os digo, fue como si... Yo estuviera en la calle y lo pasé muy bien y hubo muy buen rollo ese día con todos los internos y bueno, lo pasemos muy bien, comimos diferente, muy bien, muy bien. Los funcionarios súper bien. O sea que, bueno. Que bueno, fue un día guay, fue un día guay. Bueno, entonces, eso es todo.